mig paquet de sucre glaç i 2 patates pelades. I un ou. Preparació. Barregem el sucre amb la farina d'ametlla. Xafem la patata. Afegim la patata en la barreja de sucre i farina d'ametlla. I afegim un ou a la barreja. Treballem la mà fins que no s'enganxi als dits. I ens deixa reposar unes 24 hores. ¿Okay? Ya. Els panellets màxim han d'estar al forn 10 minuts. Sí!